Sota l'atenta mirada d'amics, familiars i curiosos, un centenar de persones s'han donat el primer bany d'aquest 2012 a la platja de Malgrat de Mar. A aquella hora del matí, la temperatura de l'aigua era d'uns 16 graus. Bona part dels banyistes han assenyalat que estava molt freda, però han assegurat haver disfrutat amb l'experiència. No, et llences allà sense pensar-t'ho i ja està bé. Està freda, però bueno, s'aguanta. El dia acompanya molt, l'aigua estava freda, però vaja, vull dir, molt bé. Així et treus les energies dolentes de tot l'any passat. He passat molt refredat. Bueno, és una manera de començar l'any amb energia, aprofitant d'aquest sol esplèndid, d'aquest dia tan maco, el mar tan en calma, doncs, bueno, renovar energies. Els més agosarats, fins i tot, s'han atrevit a vestir-se per l'ocasió. No volíem ensenyar gaire, No volem provocar gaire. no volíem provocar gaire, clar, els nostres cossos i... Són els vels i rodons, saps? Exacte, i verges. La primera capbussada de l'any va néixer ara fa 10 anys de la mà de la colla Atrevits. Tenim que ser més gent, els pròxims anys vam començar amb 2 i mira si s'ha allargat amb 10 anys. I després de la remullada s'ha servit caldo i cava als assistents i alguns participants han volgut immortalitzar el moment.